L'helicòpter dels agents rurals detecta una zona de la Serra de Cadí amb més d'1 metre de neu i aquí, amb dificultats per desplaçar-se i amb mig cos enterrat, un grup de 50 isards ha quedat aïllat. No tenen possibilitats de trobar menjar. Al Parc del Cadí hi ha uns 1.400 isards. La majoria van baixar a cotes inferiors, però aquests no hi van ser a temps. Per defecte sempre baixen, però pensa que aquests individus no n'hi ha cap que superi els 15 anys i cap ha viscut una nevada d'aquests gruixos. Vull dir que l'experiència individual que tenen com a animal no l'han tingut. Els agents rurals els portaran menjar, 100 quilos de fenc en bales. Els isards estan localitzats en una zona anomenada les Costes de Saldes. És un lloc escarpat i ara mateix hi ha més d'1 metre de neu. Així que no podrem aterrar. Haurem de tirar les bales des d'una determinada alçada des de l'aire. No fa molt de vent, fa bon dia, però el suficient perquè potser ens maregem una miqueta. Esperem que no. Els animals estan localitzats a 2.000 metres d'alçada i sembla que s'han separat en petits grups. Enmig d'un paisatge tan blanc, costa trobar els rastres dels isards. Per fi, en trobem, i un petit grup espantats i arraulits en l'únic turonet on no s'enfonsen en la neu. A veure, en aquest aquí a la dreta en tenim. Aquí hi ha rastre, aquí és més obert. Jo ho deixaria aquí. Ara a les 12. L'helicòpter haurà de fer diversos viatges perquè no pot portar tant de pes. Els isards són molt àgils i tenen la capacitat de caminar amb facilitat en pendents escarpats i nevats, però aquesta ha estat una nevada de quantitat extraordinària. Aquest menjar els ajudarà fins que les condicions millorin. Cori Calero, TV3, Serra de Cadí.